La primera pregunta era quin és l'estat de la qüestió actual respecte a aquesta temàtica. No ens repetirem de tots els beneficis que té la cultura, no ens repetirem amb que els són drets culturals, encara que són dels febles i dels que estan així com subdesenvolupats, però que estan ahí, i es tracta de que totes les persones, vinguin d'on vinguin, estiguin on estiguin, puguin ser éssers culturals, puguin accedir, però no només accedir, sinó també participar. Val? Les entitats socials i les culturals mantenen relacions aïllades. Sí que es donen, sí que hi ha pràctiques, però són aïllades. Val? No es pot compartir el coneixement que han adquirit fent aquestes relacions, i pensem, i bueno, d'ahir ve una altra, que s'han de fer mapes de les relacions. La societat valenciana i les entitats culturals aprecien la vulnerabilitat, la reconeixen, saben que existeix, no són indiferents, arriben a coses molt puntuals, però les estructures no arriben a tots els col·lectius, no hi ha un treball coordinat. Tenim una societat que es preocupa per la marginalitat, però no s'arriba de veritat. Es queden en bones intencions, i quan no es queden en bones intencions, el context no coneix les pràctiques i els impactes. S'han de reconèixer aquestes pràctiques perquè es vegin i per aprendre. No hi ha contactes ni comunicació amb les entitats socials. No, els equipaments culturals poques vegades saben qui hi ha al seu territori i no tenen comunicació. I si hi ha una comunicació, no és una comunicació de qualitat. No valen l'intercanvi de mails. S'han de trobar espais de coneixement. Ja ho han dit, i em disculpo si estic repetint-me. S'han d'aprofitar les connexions que ja existeixen i revaloritzar la participació dels col·lectius. Quina és la problemàtica associada a aquesta situació? Les barreres que són barreres de codis. No tots els codis artístics arriben a tota la gent per igual, i es pot treballar en això, en la decodificació i en apropar els missatges i els relats. Les econòmiques, les físiques, ens hem parat a pensar que de vegades també fer venir un col·lectiu a una proposta potser que també està lligat a una barrera de llengua i que s'ha de tenir en compte, no per no treballar la llengua o la llengua valenciana, sinó per tenir-ho en compte i veure de quina altra manera, de quina altra forma es pot apropar aquesta proposta o aquesta oferta. No hi ha figures mediadores que tinguin un rol de mediador. Sí que hi ha mediadors, però que poden treballar quan poden treballar. I les figures mediadors fan, si no hi ha, doncs les barreres no es veuen, o si es veuen no es poden anar picant, i no hi ha mediadors entre el sector cultural i el sector social, ni tampoc entre els barris o la interculturalitat. S'ha de treballar aquesta figura. Falta de coneixement entre els actors, ja ho he dit abans, no es coneixen, on som, on estan, quins són els col·lectius, estan a València, estan a tota la comunitat, hi ha delegacions, són delegacions de federacions nacionals, on són les entitats, perquè no es coneixen. Hi ha una altra cosa que hem parlat, no accedeix, els col·lectius que són de persones migrants no se senten identificades, cadascú per la seva raó. Hem parlat de grups multiculturals de romanesos, de persones de l'Europa de l'Est, de persones de Llatinoamèrica, de magrebins, de gitanos, i no venen. On són i per què no arribem a ells? Hi ha una altra cosa que també està associat a la problemàtica. Els programadors tenen la necessitat de vendre entrades i de fer arribar la seva proposta, i s'ha de treballar amb l'equilibri entre poder subsistir i treballar cap a la societat. Quines possibles propostes, solucions i millores es poden fer al respecte? La mirada nova per pensar en col·lectius. Crec que, i creiem, i ho hem, amb el Joan Fra també ho hem parlat, només pensant d'una nova forma de pensar en els col·lectius que no venen normalment al museu o al teatre o a les activitats d'arts vives, pensar en ells quan s'estan dissenyant els projectes, igual és una manera de començar,
on són i com podríem arribar i quina informació els necessitarien. Fer un mapeig d'entitats, de col·lectius, una base de dades creuades. Hi ha un tema que és tarifes i preus especials per a col·lectius que estan en exclusió. Hi ha un meló per obrir. Com es planteja, com es fa recursos públics, recursos privats, assumeixen les sales o els museus. És un tema que s'ha de parlar i que no s'ha de tenir projectes amb objectius clars. Es pot aprofitar les sinergies. Cada actor pot posar el seu coneixement i el seu expertise en projectes amb objectius clars. I, bueno, es necessita voluntat política i ser conscients a nivell particular de que la inclusió i els drets, fer arribar els drets culturals, està en la mà de tots nosaltres. I ja està. A posteriori, tenim unes grans lagunes, uns grans llacs que que els hem de creuar perquè no els hem creuat, perquè no els hem transitat, perquè no hem recorregut aquests camins. I jo crec que qualsevol plantejament teoritzant és molt interessant des de la perspectiva de l'estudi, de l'anàlisi, de totes les... Però tenim moltes coses que no les hem fet en aquests últims anys i aleshores necessitem posar-les en marxa. Crec que tenim un gran buit en els anys anteriors que en certa manera necessitem omplir ràpidament. I crec que no es tracta d'omplir ràpidament, sinó es tracta de, sempre és el camí, d'encetar-lo ara.